I avui és el dia de la marmota. Una altra vegada. Avui Phil, la marmota més famosa del món, ha tornat a ser la protagonista d'aquesta curiosa cerimònia que es du a terme cada any a la petita localitat de Puigtanguay, a l'estat nord-americà de Pennsilvània. Segons la llegenda, si l'animalet veu la seva ombra i s'espanta, queden encara 6 llargues setmanes perquè acabi l'hivern. Però enguany, en Phil no ha vist la seva ombra i això vol dir que la primavera arribarà aviat. Les prediccions de Phil han estat correctes un 39% de vegades en 123 anys, però els membres del Club de la Marmota diuen que l'animal sempre té raó i qualsevol malentès es deu a una errada humana.